I mentre a algunes persones, ja ho hem vist, no els importa les aglomeracions i el soroll, unes altres, i cada vegada en són més, busquen tot el contrari. El turisme del silenci també està de moda. Els retirs són cada vegada més demandats. L'objectiu és, ens diuen, reconnectar amb el cos i la ment lluny de l'estrès. Entre el carrer, els veïns i tot, què vol que li diga? Per alguns les vacances són sinònim de... Después del trabajo que tú realizas, pues necesitas de vez en cuando el silencio. Sitios tranquilos, a gozar del paisaje y de la zona. Recogerme y eso me hace coger energía para seguir la vida. Te apetece tranquilidad y relajación y no ir mucho. Una fugida cap a l'interior que fa créixer els usuaris d'establiments o activitats per a reconnectar. Creo que es un sector al alza, claramente. El silencio es todo un lujo. Al final es un entrenamiento mental. Técnicas como pueda ser la meditación, pues todo el mindfulness que nos van a enseñar, ¿no? Realmente esto cómo se hace, que al final es un entrenamiento mental. Els retirs i centres amb activitats per a cultivar la introspecció augmenten any rere any. I a més, al nostre territori n'hi ha 2 monestirs, un de cristià i altre de budista, on practicar el silenci. El silenci és terapèutic. En moltes ocasions tenim que parar i fer un reseteig de tot el problema. Segons dades facilitades pel grup d'investigació de les ciències contemplatives de la Universitat de València, pràctiques com la meditació ajuden a rebaixar els nivells d'ansietat, depressió i estrès. Escapades que poden ser el primer pas en l'ús d'eines que podem fer servir cada dia i en qualsevol lloc.